Hola, molt bon dia a tothom. Soc Joan Guixà, per qui no em conegui, soc soci director de Sincerat. Suposo que molts de vosaltres ja ens coneixem. Benvinguts a un altre webinar fet des de casa, evidentment, com tots. Espero que tots estigueu molt bé, igual que nosaltres, i que avui aquest webinar us sigui d'utilitat. Abans de que passar-li la paraula al nostre company, Sergi Cosidó, fer-vos una mica d'introducció pels que no ens conegueu de qui és Sincerat. Sincerat som una empresa andorrana de serveis d'IT. El nostre objectiu és ajudar-vos mitjançant la tecnologia a poder aconseguir els vostres objectius com a empresa i és per aquest motiu que també estem fent tota aquesta sèrie de webinars, una miqueta per poder-vos traspassar aquests coneixements que tenim tant de la plataforma Microsoft, en aquest cas, sobretot els webinars que hem anat fent, que són de tota la plataforma Office 365 i tot basat bastant en el Teams, com a la part de xarxa, telefonia i seguretat, que és un altre dels puntals de coneixement que també tenim a la companyia. Avui veurem una mica com s'uneixen aquests dos grans mons, el món de Teams que hem anat veient amb el webinar del Xavi i de l'Eloi, i avui veurem com podem inclús enganxar el Teams també a la centraleta i poder continuar fent el nostre servei als clients des de casa, com si estiguéssim a l'oficina. No faig més explicació, una miqueta tot el que fem com a empresa, que són bastantes cosetes, no? Perquè tingueu una mica de visió del que fa Sincerat i ja no m'extenc més. Passo la paraula al meu company Sergi Cosidó, que us explicarà perfectament tot el món de les centraletes virtuals i com aquestes es vinculen amb el món del Teams. Ens veiem aviat. Perdoneu, gràcies Joan per la introducció. Ara us presentarem la solució de la centraleta virtual cloud, on podreu accedir des de qualsevol punt geogràfic amb VPN. En aquesta formació veurem 3 punts: les característiques de la centraleta virtual, les possibles integracions que podem fer amb les eines que tenim al mercat i, finalment, la integració amb Microsoft Teams. Per començar, podeu veure una miqueta com està fet a nivell d'arquitectura. Dins d'aquesta infraestructura, tots els usuaris dispositius es connecten per VPN a la solució de la centraleta cloud de Sincerat. Les connexions es fan de manera controlada. Sense autorització, els usuaris dispositius no es poden connectar. Hem mirat de focalitzar molt sobre la seguretat. És un entorn molt segur. A nivell de la centraleta virtual, tenim tot el que és la gestió en si, que es pot fer via web. Podem, lògicament, realitzar trucades internes i externes des de la plataforma cloud. Tenim l'opció de tindre dispositius de sobretaula amb tecles per poder veure l'estat dels companys, si estan ocupats, si estan lliures. Tenim la funcionalitat de retorn de trucada, és a dir, si jo truco amb un company que està ocupat, activo la funcionalitat, llavors quan el company pengi, el sistema automàticament ens posarà en comunicació conjuntament. Desviament de trucada, si ocupat, no resposta, incondicional, intercepció de trucada, transferència de trucada, pot ser assistida o cega, no molestar, números directes per extensió, és a dir, si nosaltres tenim el Cuber d'Andorra Telecom, hi ha una numeració i podem assignar un número a cada extensió, per exemple. Sals de trucada, grups de timbratge, música en espera, trucada 3, una conferència per poder posar 3 persones en comunicació. Segona trucada, en cas que estigui en comunicació amb algú, jo puc rebre aquesta segona trucada, veure qui és i puc, lògicament, atendre-la o deixar que soni i atendre-la a posteriori. Intercanvi de lloc de treball, tinc a disposició un telèfon i puc rotar aquest telèfon amb diverses persones. Llavors, quan una persona es connecta sobre aquest telèfon, es loga amb el seu usuari i té la seva extensió. Per tant, un mateix telèfon pot tindre diferents extensions. Llavors tenim el tema de l'operadora automàtica. L'operadora automàtica és l'opció que quan truquem al despatx us digui pitch 1 per administració, pitch 2 per servei tècnic, per exemple. Hi ha moltes més funcionalitats que no les hem posat. Entre elles tenim també l'opció dels missatges de benvinguda, fora d'hores o festius.
Llavors passem a la part de protecció. A part de tindre el sistema amb VPN, tenim tota una sèrie de funcionalitats a nivell de seguretat. Una d'elles és detecció d'intrusió a la centraleta. És a dir, si jo, per lo que sigui, m'equivoco diverses vegades en introduir un password, per exemple, d'usuari o de gestió, automàticament la central em bloqueja. Verificació de les contrasenyes. Si jo, com a administrador de la centraleta, li delego això amb algun company i crea usuaris amb contrasenyes fluixes, jo podré treure un report d'aquestes contrasenyes per poder després modificar o aplicar els canvis necessaris per millorar. Després, a nivell de la plataforma, tenim una protecció per GeoIP que només permet les VPNs des d'Andorra. Es pot fer des d'altres llocs del món, però això ho hem de mirar a fer sota petició per adaptar la seguretat a aquestes necessitats. Tot està connectat per VPN. I per terminar, la seguretat de la infraestructura cloud d'Andorra Telecom. Cal recalcar que som la primera empresa SaaS a Services implementada dins el cloud d'Andorra Telecom. Agraïm l'esforç aportat per Andorra Telecom per poder tirar endavant aquest projecte. El següent punt són les integracions. Tal com us he comentat, tenim diverses opcions per poder integrar la centraleta nostra del cloud amb un contact center. El contact center ens permet agrupar totes les vies de comunicació de l'empresa per ser gestionades pels agents. Els agents serien els telèfons que tindrien les trucades, per exemple, o les altres vies de comunicació. I són, lògicament, les trucades entrants dels clients, la possibilitat de tindre el xat a la vostra web, que llavors, si hi ha algú que fa algun missatge a aquest xat, serien els agents que tindrien la comunicació, trucar des de la web, hi hauria la possibilitat que un usuari que estigués navegant per la vostra web pogués fer una trucada directament amb els agents. Podríem integrar les xarxes socials, com Facebook o Twitter. Hi ha l'opció d'integrar també WhatsApp i la integració de la gestió dels mails. Per altra banda, a nivell del call center tenim altres opcions, com pot ser el telemàrqueting, possibilitat de poder realitzar trucades per realitzar enquestes, per exemple, venda de productes i serveis, o com, per exemple, les assegurances. Tenim l'opció també dins el contact center d'integrar les gravacions dels agents. Dins la mateixa plataforma, l'agent pot gravar la comunicació i podria fer la consulta posteriori d'aquesta comunicació, exportar-la o eliminar-la si fos el cas. Per un altre costat, tenim el que són les operadores intel·ligents. En aquest cas, millorem l'experiència del client amb el reconeixement vocal i ofereix al client la possibilitat d'obtenir d'una forma ràpida la informació que necessita mitjançant senzills comandaments de veu. Així és com accedir fàcilment als destinataris o departaments. En aquest cas, demanant, en lloc de pitjar les opcions, podem demanar si sabem el nom de la persona, diem el nom de la persona i el sistema és capaç de poder transferir aquesta trucada al destinatari. Per un altre costat, tenim un tarificador. La central en si ja porta una sèrie de repos, entre ells les trucades que s'han realitzat des de la centraleta. L'únic que no té la centraleta és l'opció de poder agrupar-ho per departaments i els costos d'això. Llavors, l'entorn del tarificador és gestió web també. Podem realitzar repos manuals o programats per rebre'ls per e-mail, per exemple. Per un altre costat tenim el que és els sistemes de gravació de trucada, que ens permet fer les gravacions de les trucades de veu, ens permet fer gravacions de Teams, dels xats, de les pantalles compartides remotament i tot això gestionat via web, complint amb els requeriments de MiFID II. Totes les gravacions estan encriptades. Sense les eines dels fabricants no es poden escoltar o desencriptar aquestes trucades. I, per últim, tenim el que és la integració amb CRM. Tenim la possibilitat de poder rebre trucades d'un client i obrir la fitxa d'aquest. Llavors, això ens facilita molt la tasca de poder veure, en cas que fos un servei tècnic, les incidències que té aquest client o els pedidos que pot tindre aquest client pendents, per exemple.
Totes les nostres solucions poden ser instal·lades a les vostres dependències o al cloud. L'avantatge de les solucions al cloud, entre altres, és l'estalvi dels servidors, llicenciament, els equipaments de xarxa. Amb tot això hi ha un estalvi. En aquest punt passem a l'entorn de configuració de la centraleta virtual i donarem d'alta una extensió. I farem altre tipus de manipulacions perquè pugueu veure una miqueta l'entorn. Llavors, en aquest cas, accedeixo via web a l'entorn, introduiré l'usuari de gestió. Vosaltres, en tot moment, podreu tindre un usuari d'aquest tipus, que podreu gestionar vosaltres tota la vostra plataforma sense cap mena de problema. Quan entrem, el primer que ens mostra és una miqueta l'estat de la centraleta. Quantes extensions tinc declarades, quantes operadores automàtiques estan configurades, quants enllaços a fora com a Andorra Telecom tinc configurat. Llavors, a la part d'esquerra tenim el que són els menús de les opcions. Tenim l'apartat PBX, que és la configuració de la centraleta. Tenim l'apartat de reports. Tal com hem comentat a l'apartat de tarificació, aquí tenim un llistat de totes les trucades que s'han realitzat al sistema. Número d'origen, número de destí, si són entrants sortints, la durada i si s'ha parlat. En aquest cas, com podeu veure, hi ha proves i no s'ha despenjat, per tant no tenim un temps de parlar. Tenim l'opció de fer una recerca per dates, per número d'origen, número de destí. I tota aquesta part la podem exportar en PDF o a CSV, amb Excel. Si mai voleu fer alguna coseta amb gràfiques o una miqueta de report, podeu exportar tot el llistat a l'Excel i fer les vostres gràfiques. Llavors, anem a l'entorn de gestió de la centraleta. Com veieu, extensions. Jo, en aquest cas ho tinc en anglès. Hi ha la possibilitat que si el navegador està en castellà, vosaltres pugueu tindre el castellà. Llavors, el menú us apareixerà en castellà. Tal com he petjat a extensions, veieu, ja automàticament se m'ha obert la fitxa per poder crear la meva extensió. Amb el botó que tenim aquí a la dreta, si jo pitjo, aquí em sortirà el llistat de totes les extensions que jo ja tinc declarades. En aquest cas, tinc només dos. Si tingués una llista molt llarga d'extensions, jo aquí podria marcar l'extensió que vull buscar i ell automàticament ja em filtraria el número que vull. Llavors, en aquest punt, el que farem serà declararem l'extensió 102, que ens proposa ell, posarem un nom, la classe de servei, això és, en aquest cas li posarem tot perquè pugui fer trucades a tot arreu, però aquí és on podrem definir si és una extensió que pot trucar nacional o si pot trucar nacional i internacional. Aquí li acotarem les marcacions que hi pot fer. Al costat dret, una part important, que és la identificació de trucada. Quan són trucades internes, jo vull que la meva identificació, el meu nom sigui formació i el meu número sigui el 102. Ui, perdoneu, sense voler, ho desmuntarem tot. Que sigui la 102. Externa el número de fora, posarem el de fora, que és el 885327. Perdoneu, que 885327. I llavors això ho farem amb les externes d'emergència. Llavors aquí a baix ja tenim el que és la configuració que configurem dins el nostre telèfon de sobretaula o, com és el nostre cas, el telèfon que tenim dins el PC, que és un softphone, que és un software, un programa que podeu instal·lar al PC i el podeu configurar com si fos una extensió més de la centraleta. Llavors, en aquest cas, com podeu comprovar, aquí m'ha generat una contrasenya forta. Si jo li posés una contrasenya fluixa, ell em diria que no estic complint els requeriments, però em deixaria donar d'alta l'extensió. En aquest cas, posarem alguna coseta una miqueta... Amb tot això tenim diverses pestanyes, tenim la bústia de veu, que en el nostre cas no l'habilitarem, i tenim l'opció de Follow Me. El Follow Me és,
segueix el número. Això ho veurem a posteriori amb la integració de Teams perquè veieu una cosa interessant. Llavors, en aquest punt, guardem la configuració i apliquem. Quan fem aquestes manipulacions, no hi ha tall de servei. Per tant, es pot fer quan us vagi bé a vosaltres. Com podeu veure, en el moment que hem fet el save, ens ha presentat la següent extensió que podríem declarar. Si venim a les opcions, aquí automàticament ja tenim la 102 posada. Llavors venim aquí i passaré a fer la configuració al nostre telèfon de PC. Llavors jo vinc aquí, li dic no, li poso el 102. Llavors l'extensió. És important, en aquest cas, posar tot el que ens diu el user device, que seria el 10.25.102. Apliquem 10.25.102, la IP de la centraleta cloud, password que agafarem, copiarem i enganxem. Amb això, si li donem l'OK, veurem com ja ho tenim registrat. O sigui, en aquest moment, el nostre telèfon de PC ja el tenim funcionant. Aquesta manipulació és exactament el mateix per als telèfons de sobretaula. Llavors, podem fer formació al vostre equip tècnic perquè puguin fer ells l'alta i la manipulació de les extensions. Tenim manuals que us permeteixen fer aquestes manipulacions o bé us brindem el nostre servei per poder fer totes aquestes configuracions. Llavors, ara us obriré un entorn virtual que tinc, on, com podem veure, tinc una altra extensió que és la 101, que ja la tenia configurada, i la 102. Si jo ara agafo i truco a la 101, com podeu veure, ja puc trucar d'un costat a l'altre. No despenjo per l'àudio, perquè no s'acopli amb la formació. Llavors, del 101 faig el 102, no sé si ho veieu, estic rebent la trucada. Ara jo internament estaria trucant com si estigués al despatx estant a casa. Llavors, ara, per exemple, jo des d'aquí podria marcar el meu número de telèfon, 0, i ara sonarà el meu, no sé si el sentireu, ara el meu telèfon està sonant, us ho apropo, a veure si us ho deixa fer, no, sí, ho heu pogut veure, llavors penjo perquè no s'acopli, ara mateix tenim un telèfon completament operatiu, llavors, ara el següent punt que farem serà habilitar el portal d'usuari. Tot usuari té un entorn per poder gestionar la seva part, que la tenim Advanced. Aquí baix, com podeu veure, tenim l'usuari i hem d'introduir una contrasenya per activar el funcionament del portal d'usuari. Llavors, en aquest cas, posarem un password senzillet, li donem el de validar, validem. Ja veieu que tot està bastant explicat. Si mai teniu qualsevol dubte, si us poseu a sobre de les opcions, us dona una descripció de què és l'opció. En aquest cas ja hem validat l'usuari, tanquem la nostra sessió i ens loguem. Perdoneu, abans de logar-me us vull ensenyar, perquè sembla que hem anat un pèl ràpid, l'usuari, si vinc aquí a extensió, tornem a agafar la 102, ens anem a Advanced. L'usuari sempre s'haurà de logar amb l'entorn web amb el portal user, és a dir, el 1025 i en aquest cas el 102. El 102 pot ser modificat, podeu posar un nom si voleu, però sempre tindrà el 1025 al davant. Llavors ens venim aquí, ara sí que ens logarem amb l'usuari, llavors fem 1025 102, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Com podeu veure, estem dins de la configuració de la nostra extensió.
O sigui, quan entrem al portal d'usuari, ell pot gestionar el que és una part de la configuració del seu telèfon. Podem veure si vol posar la seva adreça e-mail, si vol activar la bústia de veu. En aquest cas tenim l'opció que quan algú em deixa un missatge, me l'envia per correu i jo pugui consultar-lo des del meu correu, per exemple. La franja horària, en cas que sigui un dispositiu que estigui en una franja horària diferent a la d'Andorra. I llavors tenim la My Voicemail, que és la part on jo podria escoltar també els missatges de la meva bústia de veu. My Time Group és un calendari només per l'usuari que em permeteix, per exemple, si volgués desviar la meva extensió cada dia de 1 a 3, jo crearia aquí un calendari i faria un desvio permanent que diria de 1 a 3, desvia't el número que jo et digui. I per últim tenim les trucades realitzades al sistema. Com podeu veure, s'assembla al que hem vist abans amb la centraleta. Tenim origen, destí, duració, temps de trucada i l'estatus, si ha sigut atesa o no. Per exemple, n'hi ha algunes aquí que han estat ateses. En aquest cas, encara que sigui una extensió que acabem de crear, com que és una extensió que hem fet proves en el seu moment, jo l'he tornat a crear i la base de dades m'ha tornat a assignar el llistat que jo ja tenia. Per això tinc tantes trucades aquí. I només m'apareixen les del 102, quan fa referència al 102. En aquest entorn puc fer el mateix, puc fer una recerca per temps. I llavors puc exportar en PDF o en CSV. Amb tot això sempre podem, o sigui, tant la centraleta com el mòdul que tenim aquí, és només per tickets. Si volguéssim tindre una coseta una miqueta més amb costos, agrupació d'usuaris o departaments, hauríem d'instal·lar un petit mòdul que és el del tarificador que hem comentat abans. Amb tot això, em deslogo. Llavors, ara, següent pas, hem vist una miqueta la integració, les configuracions. Entrem llavors a la part de la integració a Microsoft Teams. Recordem que el nostre company Xavi Parés va realitzar una formació de Microsoft Teams el 15 d'abril, el qual explicava el seu funcionament. Podeu trobar el vídeo al nostre blog, el blog de https://blog.sincera.com. Aquí està penjat totes les formacions que he fet fins ara, incloses, per exemple, la de l'Eloi, de la formació que va fer de Planner, també integrada a Microsoft. I aquesta formació de la centraleta també la trobareu aquí dins de la nostra pàgina web. Llavors, perquè veieu una miqueta l'entorn d'integració, tenim la nostra centraleta del cloud, amb la qual tenim telèfons de sobretaula o els telèfons de PC. Tenim les trucades amb Andorra Telecom, entrant sortints. Tenim la integració amb Teams, amb els usuaris de la plataforma. Llavors, com podeu veure, entre ells tenen comunicació, es poden trucar entrant sortints, poden sortir per Andorra Telecom, poden entrar per Andorra Telecom i tot connectat amb VPN. Llavors, ara passarem a fer una miqueta de formació amb Teams. Amb això, el que farem serà tornar un altre cop amb l'entorn virtual que tinc, el qual ja tinc aquí el meu Teams. I llavors començarem per modificar el meu estat, perquè si deixo el meu estat així, la trucada no es presentarà, però me la donarà com a perduda. Llavors fem això. I llavors, la meva extensió de Teams és la 209. Si jo des del meu telèfon truco a la 209, veureu com aquí m'apareix el número de la meva extensió i el nom. No agafaré la trucada pel tema de l'àudio. Llavors, al revés, jo ara, per exemple, vull trucar al 102, em vinc aquí, marco el 102, faig trucar, i com podeu veure, tinc la trucada del meu Teams. Ara, per exemple, jo vull trucar a l'exterior, cap problema. Marquem el més 376, posem el meu número de mòbil, marco, com podeu veure, està efectuant la trucada i m'està arribant al meu mòbil.
No sé si ho podeu apreciar. A veure, vale. Penjaré, per no tindre problemes amb l'àudio. Com podeu comprovar, aquí tenim les trucades que podem realitzar d'un costat i de l'altre. I ara el que farem serà una petita integració que veureu que és molt interessant. Llavors, tornem aquí un altre cop aquí. A l'entorn, ens entrarem com a administradors. Gestionar tot la centraleta, tornem a vindre a la nostra extensió i llavors, si us en recordeu, amb l'opció que he comentat abans de seguir el número, que és aquesta part d'aquí, el que farem és que quan truquem al 102 em soni la meva extensió de sobretaula o del sofònem en el nostre cas i el nostre Teams. D'aquesta manera, estiguem on estiguem, sempre rebem la trucada. Llavors, 102, la meva extensió de Teams 209, posem-ho, perquè si no ho posem no ho agafarà. Llavors vull que sonin els dos a la vegada i de moment no vull que hi hagi cap missatge del sistema que em demani res. I ho habilitem. Apliquem els canvis. Veieu que és bastant, no diria intuïtiu, però sí fàcil d'accés per poder fer les modificacions. Llavors, tornem a l'entorn de proves. Aquí tinc la 102, que de moment la deixo aquí. I agafo la meva extensió 101 i marcarem el 102. Ui, marcat un de més. Com podeu comprovar, he marcat el 102, m'està sonant els dos costats. Quan jo agafi d'un o de l'altre, podré parlar sense cap mena de problema. Això ens dona una facilitat de mobilitat. Penseu que el Teams el podem tindre al mòbil. Llavors, aquesta trucada, encara que jo estigui fora del despatx, la podia atendre. És una trucada interna, però l'estic atenent amb el meu dispositiu des de fora. I ara farem una altra petita configuració, que és assignar un número de fora al número de Teams. Llavors, aquí ens anem a l'apartat de trucades externes, les trucades, i aquí tinc assignat un número de proves. En aquest cas ens arribava al 101, que és l'extensió que jo tinc, però li direm que la volem rebre a la 102, amb la que hem creat. Com podeu veure, hem fet la modificació, hem aplicat els canvis. Si jo ara agafo el meu mòbil i faig un truc, el 8853 27, que estic marcant. Llavors aquí veureu com em sona el telèfon d'EPC i a més rebo la meva trucada Teams. En aquest cas jo puc atendre la trucada un altre cop des de qualsevol dispositiu sense cap mena de problema. Hi ha una altra cosa que està molt bé, que és la integració amb l'Outlook. Si vosaltres teniu els contactes dins l'Outlook, podeu marcar directament sense tindre que fer res més. Cliqueu a sobre del número que vosaltres voleu marcar i això llavors, veieu, ja m'està arribant la trucada al meu telèfon. No sé si ho veieu. Penjaré perquè això no s'acoti. Com podeu veure, és bastant senzill d'utilització. A veure, volia provar una altra coseta. Sí, un segon. Amb aquesta funcionalitat tenim també l'opció de poder posar, per exemple, el nostre número de mòbil. Si jo poso això així i ho aplico, i vinc a la meva extensió a la virtual que jo tinc aquí, i marco el 102. Jo estic rebent la trucada al meu telèfon de sobretaula, al meu Teams,
i a més el meu mòbil. Vale? Això és interessant per si volem que el nostre número ens segueixi per tot arreu. L'usuari al final marca la nostra extensió interna, però no sap exactament on estem. Podem estar al despatx o podem estar fora del despatx. Si truquem des del número extern, passarà el mateix. Ens sonarà el 102, Teams i el nostre número de mòbil. Un segonet, venim aquí. Llavors tornem a la 102, follow me, ho traiem aquesta, tornem a aplicar i tornem a tindre la configuració inicial. Si ara agafem i ens anem a l'apartat d'usuari, a la 10, si us en recordeu del 25.102, posem el nostre password. I ens anem a l'apartat de CDR, de les trucades. Veieu que aquí jo tinc totes les trucades que he rebut, que he fet, sempre i quan hi hagi el 102. Per exemple, el 102 ha trucat al 209, que és la prova que hem fet abans, i el 209 ha trucat al 102. A mi em queda aquí dins registrat com si fos una extensió, el número de Teams. Perquè veieu com això en tot moment ho podem anar a consultar. Si tornem a l'apartat de la centraleta d'administració, i ens tornem a introduir. Venim a l'apartat de repos un altre cop als tickets, veurem aquí que ho tenim tot, ens ho dona tot. Llavors, si mai voleu fer una exportació, aquí teniu un report en PDF, o, tal com hem comentat, amb CSV. Jo en aquest cas no he fet cap filtratge, si ho veieu, i aquí tindríeu tots els tickets de la centraleta. Si tinguéssim el petit mòdul de tarificació, llavors podríeu agrupar-ho per departaments o altre tipus d'agrupacions que volguéssiu. Podríeu afegir un cost per poder portar el gasto d'aquest departament. Llavors, això una miqueta el que és l'entorn de configuració. Llavors, a veure, què tenim aquí? Llavors, esperem que la... Sergi, perdona. Aprofito que encara ens queden uns minuts. Bona, soc el Xavi. Aprofito per passar algunes preguntes que ens estan arribant i ja que ens queden uns minuts el Sergi ens les pugui respondre. Just abans que ja us expliquem les següents sessions. Per cert, moltes gràcies per l'explicació, Sergi. Primera pregunta que ens arriba és la gent que ja tenim centraleta a casa, que poden ser d'altres marques físiques, què podem aprofitar i què no podem aprofitar i què implica anar cap a la centraleta al cloud? S'hauria de mirar a veure quin tipus de centraleta tenen, però sobretot quin tipus de terminals tenen. Si el terminal és un terminal propietari, no es podrà aprofitar. En canvi, si amb aquesta centraleta són altre tipus de telèfons que no són propietaris, que poden ser SIP, es podran arribar a integrar. El que passa és que la integració tindrà segurament certes limitacions. Podríem rebre i fer trucades, s'hauria de verificar el tema de transferir i el tema dels botons, en cas que tingui l'aparell de botons, si poden identificar o no l'estat dels usuaris. Quins telèfons serien més compatibles? Alguns models o algunes marques que ens puguis dir? Compatibles, per exemple, hi ha Link, GrandStream, per exemple, hi ha Fanvil, Snom, hi ha la gamma de Gigaset d'IP. Tots aquests serien, hi ha els de Siemens Unify que també serien possibles
Hi ha una gamma de Cisco, que és la gamma de SPA, que també serien viables. Llavors tenim bastantes opcions. Sí. I a nivell del catedral sé que hi ha algun model que també seria viable, però s'ha de mirar llavors el model. També ens pregunten pel tema de la integració en Teams. Què es necessita? Hi ha un punt que la integració en Teams es fa a través de la centraleta virtual que s'ofereix aquí, però també hi ha l'opció de fer una integració en Teams en qualsevol centraleta. Sí. Llavors, en qualsevol centraleta s'ha de mirar, a veure, d'entrada que la centraleta ha de poder suportar IP, SIP, i llavors s'ha de mirar a veure fins a quin punt d'integració podem arribar. Aquí, com podeu veure, la integració és bastant perfecta en tots els sentits. No totes les centrals identifiquen el número correctament. Llavors, el tema d'identificació podria arribar a ser un handicap en algunes integracions. Sí. Al final, el que és important saber és que no es necessita res més que unes configuracions per connectar-se en Teams i es pot fer en qualsevol centraleta, ja sigui amb aquesta, que la tenim perfectament preparada i és molt ràpid, o bé amb qualsevol altra. Llavors, a nivell d'infraestructura d'empresa ens pregunten si contractem la centraleta virtual només necessitem una VPN? Depenent de l'arquitectura que tingui el client, amb una VPN seria suficient. Hi ha una pregunta aquí a la resposta que es preguntava si es podien fer molts detalls sobre les trucades. Ja has comentat que es poden agrupar per departaments. Es requereix un petit mòdul addicional dins de la mateixa centraleta o la centraleta ja ho permet fer? Aquí, com hem pogut veure, la part que ja té inclòs la centraleta és el que vosaltres esteu veient. O sigui, aquí podem fer aquesta part. Si necessiteu agrupar per departaments, llavors es necessita el mòdul de tarificació. Que entra dins la mateixa centraleta, es podria integrar? Sí. Tot el que hem ensenyat, o sigui, l'apartat d'integració, a veure si us puc ensenyar, que tornem a la diapo d'integració. Veieu el tarificador, no hi ha cap problema per poder integrar-ho dins a la centraleta. De fet, tenim un parell de tarificadors que estan certificats per aquesta solució. Hi ha una altra que tenim que és relacionada amb el tema de les cues. Ens preguntaven si es podien prioritzar alguns agents abans d'alguns altres. Pots fer una mica més detall de les cues, sisplau? Sí. Aquí tenim l'apartat de call center. Aquí està, com podeu veure, tenim el ring group, que és un grup de timbratge. El nostre cas seria la cua. En aquest cas, nosaltres podem prioritzar l'agent. Podem donar certa prioritat a un agent en concret. Si, per exemple, teniu 3 agents, amb aquest mòdul podem fer que sempre arribi amb un primer agent. Si aquest agent està ocupat, llavors que salti sobre altres agents. Tenim opció que aquest agent sempre estigui estàtic, és a dir, que per molt que ho intenti no podrà sortir mai de la cua. O pot ser dinàmic, que llavors pot entrar o sortir de la cua. Tot el tema de supervisió, que seria la part que no té la centraleta, s'ha d'afegir el contact center que hem comentat. Però des d'aquí hi ha tota una sèrie de coses que ja es poden fer. Tot el que és la gestió de trucades, aquest mòdul que ja té inclòs la centraleta ho permeteix fer. Tot l'altre, si voleu estadístiques, si voleu, per exemple, un report de qualitat de servei a nivell de trucades, que normalment se sol fer de 0 a 10-15 segons és una bona qualitat de servei, de 10-15 segons a 30 mitjana i d'aquí dolenta, tots aquests reports, per exemple, no es poden treure així tal qual. Necessita el mòdul de contact center. Per últimes preguntes, hi ha una que ens comenta la ubicació de la centraleta. La centraleta està a Andorra? Correcte. Digues, Xavi. Ens podries detallar una mica el cloud d'Andorra Telecom, les condicions que tenim en aquest cloud? Sí, està ubicada a Andorra Telecom. Llavors aquí tenim un backup diari d'aquesta centraleta. A més, tenim el suport d'Andorra Telecom 24/7 per si mai hi ha qualsevol cosa amb la infraestructura. A part dels backups que fem nosaltres, en la monitorització que fem nosaltres amb la centraleta. També és important dir que a l'estar dins del país tenim una disponibilitat, una qualitat de trucada molt alta i molt bona.
De fet, tenim empreses amb volums de 50 extensions treballant sense cap mena de problema. Exacte. Llavors, finalment, recordar que la demo s'ha fet amb telèfons virtuals, que són softwares que es poden instal·lar. N'hi ha aquest que hem ficat d'exemple i n'hi ha molts altres. També apliquen telèfons de sobretaula en base a algunes preguntes que s'ha dit. I també amb versions d'aquests telèfons virtuals per mòbils, com així, si no voleu generar VPNs al mòbil, que era una de les preguntes que teníem, podeu usar el client Teams de mòbil i amb la integració en Teams. Correcte. Nosaltres, perdona, Xavi, de fet nosaltres, el client Teams és el que certifiquem per mòbils. Els altres els poden instal·lar, us funcionaran, però realment el que donarà millor qualitat i millor versatilitat amb la solució és Teams. També està disponible tot això per Mac i altres sistemes? Sí. Per Mac tenim diferents telèfons softphones que es poden instal·lar a Mac i Teams també està a Mac. Mac, Android. Per tant, completament multiplataforma i sense limitacions. Perfecte. Jo crec que no hi ha més preguntes. Si algú té alguna altra pregunta, sisplau, feu-la. Si la voleu fer més en privat, ens podeu escriure als telèfons de contacte que ja teniu disponibles al nostre web o al nostre blog. Llavors, Sergi, ja et deixo pas per si vols fer el tancament. Llavors, desitgem que la presentació de la centraleta de Sincerat amb les diferents integracions, així com la de Teams, hagin estat del vostre agrat. Les següents formacions proposades seran a càrrec del Joan Guixà, amb 2 formacions. El 4 de maig, que ens parlarà del treball col·laboratiu, i l'11 de maig amb la configuració d'una intranet. Llavors, també recordar-vos que totes les formacions que hem fet i tot això estan dins de la nostra pàgina web, a l'apartat de blog. I moltes gràcies per la vostra presència i ànims amb el confinament. Moltes gràcies.